La natura és una escola. La natura en si és l'escola de la vida. Després de tants anys, saps amb el que més disfruto? Quan vaig a fer la transhumància, quan agafo el tractor i me'n vaig a sembrar, o a tallar, hòstia, disfruto com un animal. Veient com creix l'herba, i ara la talles, i és així, hòstia, quina tallada ja, això és... No? Podríem dir, quina escola més vols que la que ens ofereix el propi medi, no? I vas donant toms i fa un dia espectacular, i veus les milans que van ahir, que venen a agafar ratolins quan talles. Jo penso que continuem la feina aquesta una mica per això, perquè és un altre ritme de vida i et permet aquests moments. Gratitud Pallars és un programa de responsabilitat turística. Busca implicar els visitants i la població local en la valoració del paisatge i el patrimoni rural. Paisatge i patrimoni formen part de la identitat pirinenca i resulten essencials per un turisme sostenible. El futur dels paisatges pirinencs està lligat al de la ramaderia i l'agricultura que van ajudar a crear-los. Hem anat a preguntar als pagesos com veuen aquest futur. Els reptes que ens podem trobar avui en dia com a una explotació ramadera d'aquí de muntanya, primer és la de sobreviure amb les dificultats que ens trobem, tant en burocràcia, que poden ser tots els papers que tenim, i després podríem dir també l'ambient social en què ens trobem en una zona turística, i després els baixos preus que estem passant de fa molts anys. I saps quin és el problema? Que al final sempre tens com una espasa de Dàmocles a dalt del cap, a dalt del coll, que no et despistes un moment perquè sembla que estàs bé i de cop pots estar molt malament. O sigui, costa tan poc de tirar a terra tot el que has fet en 25 anys. El nostre sector és un sector que el jovent no s'hi vol quedar, que cada vegada hi ha menys gent que s'hi dedica, que la població és molt vella i això, si no s'hi posa remei, serà la mort del sector. Perquè hi hagi relleus generacionals, jo penso que hi ha tres condicions, no? Una, que fent aquesta feina es guanyin la vida, que siguem, entens? Que ens puguem guanyar bé la vida, el jovent. Dos, que sigui una feina atractiva, vull dir, que tingui un atractiu pel jovent. I tres, que l'estàndard de vida que tenim, que el nivell de vida sigui equiparable a qualsevol altra feina, tant al sector rural, tant al món rural, com a la ciutat. És un ofici molt esclau perquè és cada dia, dissabtes, diumenges, no hi ha vacances, a no ser que paguis amb algú, però també costa trobar pastors. No hi ha pastors de sobres per fer de ramaders. És un dels problemes que s'hi troba molta gent del ram. Jo penso que aquí aguantem és perquè és una filosofia de vida i bueno, t'agrada el que fas i el dia a dia compensa. El fet de poder sortir cada dia, el fet de poder estar en contacte amb el bestiar, el fet de poder gaudir, no? D'això. Estàs en contacte, és el fet d'estar en contacte. No? Dius, estic en contacte amb el món, visco al món. Nosaltres ens queixem que la gent jove ha de marxar del camp, o sigui, ha de marxar dels pobles per anar a la ciutat, i després quan volen terres per cultivar, no en troben. Si jo tinc 65 anys i plego, a mi l'Estat em donarà la meva pensió, que seran X euros. Com que amb aquests X euros no arribaré, jo continuaré treballant la terra. Però això és un mal ús perquè aquesta persona no deixarà que darrere hi hagi un relleu. El relleu no es fa en 2 o 3 anys. El relleu a la terra és sacrificat, costa de molt esforç. Llavors, si aquesta persona tingués una bona pensió, no necessitaria cobrar una DUN, una PAC, digue-li com vulguis, perquè li ajudés a acabar de complementar. No, aquesta persona s'ha de jubilar, aquesta persona ha de tindre una jubilació digna, amb un sou digne, i a darrere ha de poder tornar la gent jove a guanyar-se la vida dignament. Hi hauria un repte molt important que seria el de dignificar la professió. Dignificar la professió què vol dir? A veure, som un sector que produïm aliments. Nosaltres produïm menjar per la gent, per la societat. No? Llavors, això s'hauria de valorar molt més, no? Doncs la gent s'hauria de donar que si cada dia pleguen pagesos, això anirà malament. Per tant, tothom hauria de tenir el sector pagès com a estrella, com un sector que no pot perdre una persona més, no? Sí que ens hem acostumat que ara els aliments poden vindre de l'altra punta del món, no? Però jo crec que això no és
no és sostenible, no pot ser que això d'aquí, no podem anar a buscar les coses a l'altra punta del món que necessitin aquí vaixells o barcos per vindre cap aquí. Penso que s'ha d'anar més a lo que és la producció de proximitat, no? I aquesta és una feina doncs, que la fan els pagesos, subministrar aliments a la gent. Sobirania alimentària, què vol dir? Aquesta frase que també està tan de moda, no? Doncs per tant que un poble, un país, ha de tenir clar que ha de poder garantir a la seva gent que tindrà aliment tots els dies de l'any. Si som sector estratègic, hauria de quedar definit amb majúscules amb una llei. Pagesia, sector estratègic, per donar aliments a la població i per cuidar un territori. Sempre hem tingut l'objectiu de ser competitius, de guanyar-nos molt bé la vida, d'intentar fer les coses al màxim de bé, no? Però ens adonem, sobretot aquí a muntanya, de que d'alguna manera el que nosaltres fem sempre ho faran més bé de preu a una altra banda. Sempre hi ha llocs que són més competitius que nosaltres, perquè aquí hi ha unes circumstàncies objectives que són més complicades, no? per produir a baixos costos. No? Llavors, d'alguna manera, ens trobem o arribés a la conclusió amb el temps de que potser no vas bé en aquest sentit. No es tracta de fer quantitat, sinó que es tracta de fer qualitat, es tracta de donar valor afegit, es tracta d'aprofitar el que tens i fer-ho el màxim de bé possible, no? Que de vegades potser hem viscut una mica d'esquena, no? Volíem fer unes coses i no ens fixàvem ben bé què és el que teníem al voltant, què és el que havíem d'aprofitar, no? I doncs d'aquí doncs ve, no sé, jo tinc aquesta filosofia, no? De que potser igual estaria bé de que tornéssim a fer vi d'alçada, que tornéssim a fer, jo que sé, altres produccions, com oli, que aquí se'n feia abans, o coses d'aquestes, no? I sobretot, doncs, els productes que fa, sigui la llet transformant en formatge, sigui el que sigui, doncs donar-li un valor afegit i arribar més al consumidor, perquè al final, diguem que és on està el benefici, perquè si no, estem treballant amb marges molt justos. Jo faig una reflexió. Tu imagina't que a qualsevol persona li diguessin, mira, quan guanyes ara? Guanyaràs el que guanyaves l'any 90. Doncs els pagesos ens paguen la llet, els de la llet, ens la paguen al preu que ens la pagaven l'any 90. I els vedells, un 35%, els vedells petits, un 35% menys. I el tractor val un 150% més, si te l'has de comprar. Doncs la societat ha portat un ritme i la pagesia s'ha estabilitzat en un nivell de preus de fa 30 anys. Si no hi hagués subvencions és que ja estaríem tots morts, vull dir, no, perquè el nivell de vida ha pujat moltíssim. No? És espectacular la gran quantitat de papers i de coses. Fas més papers que pollastres, i jo el que vull és fer pollastres i no fer tants papers. Abans, quan jo em vaig tornar a casa l'any 86, el Departament d'Agricultura, com que no hi havia quasi ajudes, estaven per ajudar el pagès. T'assessoraven de conreus que havies de fer, de no sé què, de com havies de fer la granja, el que es deia servei d'extensió agrària. Ara el Departament d'Agricultura està per controlar els pagesos, bàsicament. O sigui, jo conec gent que no es passa ecològic per por a la burocràcia. I està fent totes les pràctiques amb ecològic, que es podria certificar tranquil·lament, i no es passa per la por a la burocràcia. I el cost. Nosaltres, des que treballem ecològic, tenim inspeccions cada any tenim una inspecció fixa, a més, altres inspeccions que puguem tindre derivades d'altres productes que fem, com ja sigui de la mel o de l'ametlla o d'altres coses, no? I conec gent, potser m'equivoco, que treballen en convencional i ningú els controla. No tenen cap inspecció anual que els obligui a dir el que estan fent. Ells estan utilitzant productes que danyen el medi ambient o la fauna i nosaltres no. I nosaltres sí que ens vigilen i ens controlen cada any. Podríem comprar en França. En França, a l'hora de fer depèn quines coses, de demanar permisos per fer ampliacions i coses d'aquestes, és molt més fàcil a França que no pas a Espanya. Aquí intervenen moltes administracions i a partir que intervenen molts administracions hi ha molts informes i a partir que tu vols fer una ampliació, per exemple, d'un cobert agrícola o ramader, allà ha d'informar molta gent. Quan a França és molt més fàcil, vas al mer, a l'Ajuntament, i és molt més senzill. I aquí pots trigar un any o 2 anys per poder tindre al final una resolució que sigui favorable. A nosaltres ens paguen 90 euros per hectàrea. Llavors fer una hectàrea aquí dalt, fer 90 euros, que costa que és tot pendent i amb rocs i tot de molt mal fer. I clar, cobren el mateix un d'aquí dalt de la muntanya que un de baix que té un prat pla. És totalment irrisori això no s'entén. I ens l'hem de mirar com a agricultura de muntanya. Clar, aquí
No podem fer enciams el mes de desembre i gener. Aquí hi viuen les escaroles. La maduixa més bona és amb un màxim de temperatura de 26, 27 i surt boníssima. Què tenim aquí? Que aquí pot fer calor, pot arribar als 30 graus, sí, però tenim nits fresques, no? I què fa la nit fresca? Fa que la planta tingui temps a recuperar-se i d'això fa un fruit més bo, més dolç, amb més nutrients, i aquest és el punt de conrear aquí al Pirineu. El nostre hàndicap és el transport. Nosaltres tenim un preu de sortida de la maduixa, que si ha de sortir fora de la comarca fem nosaltres la distribució, i si ha de marxar la maduixa, doncs clar, hi ha el preu afegit de lo que és el transport. I el ser sols, clar, tot va al nostre càrrec. Si hi haguessin més projectes com el nostre, doncs abarataríem costos. Això. Avui en dia es valora molt més la gestió del paisatge que no pas la producció que puguem fer nosaltres al Pirineu, perquè és molt petita. O sigui que haurien d'anar mesures compensatòries de cara sobre aquesta gestió ambiental que nosaltres fem damunt del territori. Com que estem incidint en un territori, doncs estem fent, com a conseqüència, estem ordenant un territori. Algú li pot dir jardiners, un altre li pot dir cuidadors, però per nosaltres això és una conseqüència, no és lo principal. D'alguna manera, el paisatge que coneixem és un paisatge molt humanitzat, vull dir, ha sofert l'acció de l'home durant molts segles, no? I d'alguna manera jo crec que el que hem de preservar és aquest tipus de paisatge, un paisatge treballat per l'home i que és com el coneixem. El contrari és, i ho veus, no? A mesura que es van abandonant terrenys de conreu, el país es va boscant cada vegada més la malesa, cada vegada més el bosc s'està menjant els terrenys de conreu, i això jo crec que d'entrada serà un problema, no? Però a més, doncs, et canvia la fisonomia del paisatge, no? No pot ser que avui dia el sòl agrari encara estigui definit com a no urbanitzable, sinó que el sòl agrari, això també ha de ser majúscules, sòl agrícola, sòl agrari preservat, només serveix per això, i que després doncs, els joves hi puguin accedir. Ha d'estar en una base, no? Una base que podria ser un banc de terres, en la qual una família pagesa que acaba i es jubila i no té una continuïtat familiar, doncs cedeix aquelles terres en un banc, perquè hi vingui un jove que ha estudiat i està preparat, igual ve de la ciutat i necessita terres, per tant, que pugui accedir a aquestes terres. Hem abandonat algunes coses per tindre 20 vaques més, no? Potser perquè ens han obligat, perquè clar, el preu de la llet o el preu de la carn era tan baix que o en tenies 20 més o no podies tindre una persona que t'ajudés i pagar-li el sou. També no tots els pastors ni tots els ramaders suposo que tinguin una educació en aquest sentit, no? Ells van a la producció i van a la producció. Jo, per exemple, faig consum de carn, és cabra de carn, i tinc petita producció perquè molts pastors diuen tens poques cabres, però no, tinc el número de cabres que jo puc atendre, estic sola, no puc atendre més, i tampoc vull afinar bestiar. Si afines bestiar, pues, el terreny ja no guarda l'equilibri, elles agafen més malalties, tot una mica es complica. I el fet d'afinar és per produir més, no? Per què hem de produir més? Per consumir més? Penso que consumint el que cal, no el que cal, no? Sinó fent un ús i un consum raonable, tindríem prou i de sobres. Jo crec que el futur passa amb certa mesura, no sé si del tot, però amb intentar tornar a recuperar pràctiques o activitats que d'alguna manera les havíem deixat de banda perquè veiem que no eren prou rendibles. Hem de veure de quina manera les podem fer rendibles, perquè la producció aquesta així a gran escala jo penso que no és sostenible. Som els petits productors els que realment estem repoblant i tornant a ocupar totes aquelles terres, totes aquelles masies i tots aquells pobles que estan oblidats encara ara, inclús per les administracions.
és una de les maneres que s'acabi la despoblació a tota Catalunya que estem patint. Sempre ha de ser una petita explotació. Si és una macroexplotació, no ajudes mai al territori, ajudes un empresari. Si fomentes les petites explotacions, faràs que d'un petit poble puguin viure moltes famílies de diferents tipus de comerços, de productes d'alta qualitat que podràs traslladar a les teves àrees de proximitat. Vam començar amb una finca petita, a Llesp, i davant la bona acceptació de la gent de la comarca ens vam decidir a professionalitzar-nos. Llavors vam estar buscant finques per poder fer el projecte i ens vam donar compte que no ens jugava en res ningú. Està tot dedicat a la vaca. Cada vegada els vaquers que queden tenen més terra. El que porta la indústria ramadera, o no sé ben bé, és que cada vegada necessiten més terra per viure. I el que ho deixa s'hi posa un vaquer. No es queden finques buides. Home, estaria bé que hi hagués una bossa de terres que ho gestionés el Departament d'Agricultura i en el moment que es veiés que hi ha algun projecte que vol tirar endavant, s'oferissin aquestes terres. Te trobes problemes burocràtics. Tipus de terreny, no puc construir res. No puc construir ni un aixopluc per la palla. Clar, és que són limitacions tan tontes que en el fons el que fan és desafavorir que jo pugui treballar, saps? Necessito un petit cobert, no cal que tingui parets. No puc fer-ho. Saps? No puc fer-ho, perquè és terreny forestal i al terreny forestal no es pot fer res més que sigui aprofitament forestal. Estic buscant la manera de que les cabres puguin entrar com a aprofitament forestal, estan deforestant. Pot ser, però bueno. Però és això, ja has de buscar gent per pagar perquè et puguin fer tota la gestió per després poder pagar un arquitecte que et pugui fer. És que és un merder, és un merder. Per això dius, no? Algo tan senzill té una mà d'entrebancs per tot arreu. Si dones una ajuda o subvenciones o ajudes a finançar i tal, doncs que no haguéssim de passar pel banc. Que fos tot molt més àgil, és a dir, si tu demanes una ajuda, que te la donguin, no et facin esperar 3 anys mentre vas pagant al banc. I després va lligat a que has de contractar un gestor perquè et faci el pla d'empresa, perquè et digui què has de dir, què no has de dir, perquè ens han donat ajudes, però hem hagut de pagar molt al banc. Nosaltres gestionem una sèrie de finques, de terres, i el nostre impacte és molt important, no? Nosaltres treballem tot amb ecològic, per tant entenem que hem de contaminar poc i hem de vigilar molt el que fem, no? Tots els tractaments que fem als arbres, totes les coses que nosaltres fem, hi ha un per què darrere, no? Nosaltres és una mica com dir, si jo tinc una finca ben cultivada, amb els seus marges ben nets, no em refereixo a cremats, nosaltres no cremem, i intentem que les nostres finques siguin espais vius. Jo faig ramaderia extensiva, considero que és el que s'hauria de fer amb tot el tipus de ramaderia, perquè és una de les maneres que permet, si es fa ben fet, permet guardar l'equilibri amb el medi, permet gestionar el medi, ja que la ramaderia extensiva, per exemple, et serveix per desforestar, tema de prevenció d'incendis, et serveix el que són tema fems per afemar terrenys, et serveix per que la biodiversitat sigui molt més com hauria de ser, no? Pots gestionar-ho. Llavors no estaria malament, no? Que des de cada municipi el mateix ajuntament tingués un pla de millora de la seva biodiversitat i pogués incloure ramats. La diferència entre la cria de pollastre ecològic amb la convencional es basa en que els pollastres puguin viure el màxim de temps possible, puguin créixer a un ritme normal i natural i a l'aire lliure i com farien en estat així natural. Una de les grans diferències és el temps de cria. Amb una granja convencional, com si diguéssim industrialitzada, el temps de cria ja els fan grans de 2 quilos en 26-36 dies. Nosaltres, per arribar al nostre temps d'engreix
on la criança mínima en ecològic marca que són 84, nosaltres comencem a matar amb 93 perquè ens agrada que el pollastre sigui gran i sigui de pagès, i sigui de la terra, del Pallars. O sigui, nosaltres sempre ens agrada dir que nosaltres no engreixem pollastres, nosaltres criem pollastres. S'està parlant en molts casos de la mort del sòl, no? Vull dir, una terra que ha estat completament agotada per la sobreexplotació a base de recursos químics, no? Em preocupa, no?, que els pagesos els que no tenen en compte que el sòl de terra, és un sòl viu i que se l'ha de tractar perquè continuï sent viu, no? Perquè hi ha uns fongs, hi ha uns nemàtodes, hi ha unes llombrius, tot això vol dir que hi ha vida, no? I l'altra batalla que tenim molt important, que ens hem d'adaptar, és el canvi climàtic. Doncs ens hi hem d'adaptar, no toca un altre que adaptar-nos-hi. I a partir d'aquí, les cobertes vegetals és una cosa bona pel canvi. Si nosaltres, en una finca, com veiem aquí, tenim una coberta vegetal, aconseguim tindre molta més fauna, papallones, marietes, molt diversos insectes, que de retruc m'anirà bé pels meus cultius, no necessitaré tirar tants adobs al camp, a més ja treballo amb ecològic, intentem treballar amb fems o de granges que són ecològiques, i el nostre impacte al medi ha de ser mínim. Jo sempre dic, nosaltres en una finca ha de notar poc que hi som. Hem de fer la feina i que tota la biodiversitat que hi ha de funcionar per si sol. Que per mi a la pagesia hi ha dues línies. La pagesia ecològica, agroecològica, tenint en compte tot el medi, tota la riquesa que ens dona, i l'altra pagesia que cada vegada va més allunyada d'aquesta idea, no? En la qual va tenint el sòl com un medi inèrcia en el qual hi faig el que vull perquè em dongui el que vull. I és aquesta línia d'agricultura industrial, intensiva, en la qual porta, sí, productes alimentaris per la gent, però jo no tinc tan clar que aquests aliments donguin salut. Alimenten sí perquè omplen, però no tinc clar que donguin salut. Amb l'ecologia no n'hi ha prou. L'ecologia simplement és que no hi poses químics. Llavors ara és mirar de llaurar menys, de crear diversitat, biodiversitat, de mirar de no ser agressiu amb la terra, mirant de fer rotacions, no monocultius. Jo crec que una mica dels pors de que la gent no es passi a l'ecologia és un tema de por, de falta de coneixement, de falta d'informació. I llavors, si aquesta gent tingués una informació, un recolzament, i se'ls digués que no perdran tota la collita, doncs probablement el canvi a poc s'aniria fent. És a dir, no estem fent pistatxos a alta muntanya perquè la qualitat, per molt ecològica que sigui, la qualitat de pistatxos a alta muntanya, a part de que no en treuràs res, però no és la qualitat que ha de ser. Per tant, s'ha d'entendre que cada producte té les seves zones perquè és específic d'aquella zona, té la biologia adaptada en aquella zona i, per tant, és la màxima qualitat en aquella zona. No és el mateix una col que li toca el gel o la neu que fet al Prat de Llobregat, però sí que tots els productes han d'estar adaptats a la seva zona. I l'agricultura no està feta així. L'agricultura està feta amb la participat de grans extensions de terra on jo pugui plantar, doni igual quin producte i a gran rendiment. Hem de fer el que toca a cada lloc, no? Que també seria una mica l'agroecologia, no? No hem de fer invents, podem millorar. Tenim la raça bruna dels Pirineus com a vaca, tenim l'ovella xisqueta, tenim totes aquestes races i varietats, és perquè algú abans que nosaltres ha estat millorant i ha arribat fins aquí. Nosaltres el que hem de fer és continuar-ho, millorant-ho dins els nostres coneixements, la nostra saviesa, per guanyar-nos la vida. O sigui, no es pot canviar a nivell legislatiu algo si a nivell cultural tampoc es canvia la dinàmica d'aquella població que té una cultura específica. Vull dir que és un tema que crec que és des del punt de vista cultural més que legislatiu és el que s'hauria d'abordar més. Ja no sabem com té el gust un pollastre normal, perquè portem tants anys menjant pollastres fets de manera industrialitzada que hem perdut tot això. Llavors, ara anem tornant a retrobar, inclús les padrines, quasi plorant et diuen és que feia des de joveneta que no menjava un pollastre com el vostre. No és fàcil, però
Som molt feliços de fer tot això i de poder saber que la gent ho valora tant. D'alguna manera ens necessitem tots els uns als altres, no? I penso que d'alguna manera hem de ser compatibles, no? Evidentment, el sector turístic és un sector doncs, que els últims anys ha experimentat un gran creixement i d'alguna manera ha ajudat també molt a fixar molta població a les comarques de muntanya. Per tant, és important que hi sigui perquè hi pugui viure més gent, no? En relació al turisme, per exemple, està demostrat que un turisme de massa és un turisme especulatiu, deshabita totalment un territori, no? Perquè al pujar preus, una persona que vingui de fora i vulgui viure aquí, que és un territori on està molt despoblat, fa falta gent, vingui aquí i es vulgui sentar, no és el mateix que pugui trobar cases o terres a preu normal, de taxació normal, a que per una especulació completament turística no pugui ni pagar un tros de roc de la paret d'aquella casa, no? Hi ha hagut polítiques de fomentació del turisme molt fortes, no? Però, esclar, ens hem trobat que han entrat precisament tan fortes i han desequilibrat els altres sectors, no? Llavors, nosaltres el que demanaríem és que hi hagués una corresponsabilitat. Ens necessitem uns amb els altres. Vull dir, necessitem mestres i necessitem fusters aquí a la muntanya i necessitem també turistes, no? Vull dir que a nosaltres també no ens agrada pas viure aïllats, no? Els problemes que ens trobem ara, avui en dia, amb el maneig, doncs moltes vegades són a l'interior dels pobles que s'escapen i les vaques no tenen un vàter enrere, o sigui que caguen on caguen. I això, de certa manera, això ens perjudica de cara a la imatge que podem donar, perquè la gent no ho acaba d'assimilar que hi hagi cagades per dintre del poble. El model turístic ha d'estar dimensionat en el lloc on es va a realitzar. Per tant, un model turístic en un lloc petit, a petita escala, podrà conviure amb tots els altres models que hi pugui haver de pagesos i de la resta de sectors de la societat. Jo entenc que el turisme ha de ser un turisme responsable, ha de ser sostenible i ha de generar un impacte mínim al medi. El tipus de turisme que m'agradaria per aquí la Ribagorça és un turista respectuós, net, perquè deixen rastre, i pacient. Que la gent fes turisme com si el fes a casa seva, com està a casa seva, no perquè estàs de vacances pots fer el que vulguis. El sector turístic penso que s'hi pot implicar i ens pot ajudar a nosaltres, amb el sentit de dir, si consumeixen productes de proximitat, ajuden a mantenir el territori. Podem fer un turisme educatiu, que no és la solució, però és un granet de sorra, no? Dius, bueno, si tu fas un turisme educatiu, pues ja estàs ensenyant a la gent que el que els arriba al plat, quin procés té, no? I jo espero que el turisme que tinguem, sobretot, i el que ens coneguin de nosaltres, és que fem les coses bé, simplement, que fem productes bons, de bona qualitat, i que el client, quan torni a casa i utilitzi el nostre producte, tingui un somriure a la boca, simplement, de dir que bo està l'oli del Pallars, o que bo està la mel del Pallars, o que bé va estar aquell cap de setmana de vacances al Pallars. Jo no estic aquí perquè em vingui la gent a casa. Una estoneta sí, però jo vinc aquí aïllat per estar sol. No, només faltaria. Jo un hotelet no el muntaré. No, jo prefereixo els animals, que si em toquen la moral els hi tallo el coll, els poso al forn i se m'ha acabat el problema. El meu somni seria que en aquest poble hi visquessin més gent, no? I m'agradaria que totes les cases al vespre s'hi veiés una finestra amb llum i que cada matí totes aquestes cases tinguessin la porta entreoberta, perquè tot això voldria dir que aquest poble estaria habitat tots els 365 dies de l'any. Que hi hagi més col·laboracions entre la gent del territori, no?
que poguéssim seguir vivint doncs, aquí al món rural, doncs, que ens guanyem la vida correctament, que els pobles estiguin vius i doncs, que els nostres fills doncs, puguin viure d'això d'aquí i que es guanyin la vida, com a qualsevol altre lloc. A mi el meu somni seria que fossin punters amb el món de l'ecologisme. M'imagino un Aran on no hi hagi tanta especulació i jo amb un futur pròsper per tothom el que hi vulguem viure. Que els meus fills, poder, si volen, no hagin de marxar, que es puguin quedar. No aspiro a molta cosa més, poder estic amb el meu somni. Totes aquestes masietes que hi ha escampades i poblets i tot això estigués ple. Petites masies plenes amb petites coses i tornar a veure vida, llunyana, però tornar a veure-la. Jo l'únic que demano com a somni és que no es trinxin més les coses de lo que ja estan trinxades.